dia a l'oceanogràfic, un amic va anar l'altre dia i em va dir que va veure uns peixos molt bonics, en concret un peix pallasso, que fins i tot li va cantar una cançó, i precisament aquesta cançó és la que ens van a cantar els alumnes de primer, que ja estan així preparats. Amb tots vostres, els alumnes de primer i el peix pallasso.